Avui i demà, festa dels Reis, molta de gent degustarà el tradicional tortell de Reis, un producte de rebosteria típic. Avui de matí els pastissers preparaven aquest dolç, una espècie d'ensaïmada farcida de nata. Al forn de Cal Rei a Muro, però, solen elaborar-ne de crema i de melló. Els tradicionals són els de nata, però nosaltres som els que feim, no? Nosaltres solen fer més de mazapan, llis, de crema, els que més saben de tots. Em faig aquesta de nata i xocolata, però a nata faig poquíssims. A de dins ha de portar una figureta que representa el rei. A qui li toqui es pot posar la corona reial. Per altra banda, però, a qui li toqui la fava s'haurà de gratar la butxaca i pagar el pastís. Team i després cada un agafa un trosset i... I mira el que hi ha de dins. Això en mengen tots. Vinc a dir, amb els gelats, si troben el reiet, superbé, saps? S'ho passen millor, per nosaltres beníssim. Sobretot els gelats, si vols troben el rei o si troben tal o qual, però sí. A Mallorca no fa gaires anys que el tortell de Reis és tradició, però s'ha convertit en una de les més dolces de les festes de Nadal.